Santi, soc el cap de colla dels Torraires de Montblanc. Fa des del 94 que soc a la colla i fins ara. Suposo que faig coses que no fa un cap de colla d'una colla gran, però, clar, poder... Més no, altres, diguéssim, diferents. Anar a buscar la canalla, anar a buscar els grans, a vegades. 5 minuts abans de l'actuació, si et falta algú, vas a buscar-lo. I el despertes si està dormint. Julià, Jonet! Bones! Com va anar dissabte? Estem? Molt bé. Com va anar tot? Molt bé, molt bé. El més positiu que he trobat en una colla petita és que aquí tothom és titular. Aquí la que falla un acostuma a passar molt malament, sigui el que sigui. Tots, també, tots. Aquest any tenim una enxaneta i clar, l'hem de cuidar molt bé. Recordo una vegada que érem tan pocs que el van ficar, el xòfer de l'autocar el van ficar de dau. Un xòfer que ja el coneixem i el van demanar i va dir encantat, es va posar a la faixa. Que més em vejo de les colles grans, el públic. La gran quantitat de públic que tenen quan actua, sobretot. Les actuacions les fem en pobles petitets, no anem a grans places. Els pobles petits també han de tenir castells. Les colles no petites, al revés, no rivalitzem, ens necessitem les unes a les altres. Si no, no aixecaríem castells, pràcticament. Podríem comparar amb un equip de regional, diríem, amb un equip de primera divisió. Clar, les comparacions són immenses. Tant per pressupost, com per moviment de gent, com per instal·lacions, com per tot. Un casteller d'una colla gran segur que ell té la seva feina i només es pensa en fer aquesta feina concreta que li han manat. En canvi, en una colla petita és fer castells en general, vull dir, implica tot. Des de aconseguir la gent suficient per fer aquest castell i des de que l'enxaneta estigui a gust i amb ganes per pujar i preparada per fer aquest castell. Vull dir, és una feina més en equip, de tots, diguéssim, que tenim individuals. Bones! Què ha dit d'Alessi? Ja ha marxat? Ha pujat cap dalt? Pulido, hola, Hombre, què? Com anem? bé, que divendres no fallem, que diumenge hem d'anar al concurset. I tant que sí. Vale? Molt bé. Vinga, som-hi, vagi bé. Vingui. Adéu. Alessi, anem, va, que està. Sí, anem. El concurset és una diada que ens fa molta il·lusió sempre els torraires, perquè hem anat cada any a actuar-hi i ens prenem l'actuació, bueno, farem castells de 6, que és el que fem habitualment. Al marge del que facin les altres colles, nosaltres farem la nostra actuació de la millor manera possible. No podem competir amb les colles que van allí. Vamos, molt malament ens ha d'anar a les altres colles, perquè nosaltres podem competir. No sé, qualsevol castell que t'ha costat de fer, saps? És el que deia, els petits reptes també són molt bonics, vull dir, saboreja igual el teu primer 2 de 6 que el teu primer 2 de 9. El sabor és el mateix que et queda. En el fons és el que agrada.